a València tenim saraos inclús dijous, d'estos que ajunten persones de glamour, de bellesa. Hi havia xiques guapes per tots llocs, però sobretot hi havia 3 misses de bandera. A veure, Verónica Hidalgo, Elisabet Reyes i María José Suárez, totes compartint espai amb el nostre expert en moda, Josep Lozano. Prenguin nota perquè això és una lliçó de glamour. Pocas veces reunimos 3 Misses España, ¿verdad, Gemma? Yo creo que sí. Siempre Cabotine lo que tiene en mente es una mujer elegante y que se sienta en todo momento especial. La colección tiene partes para todo tipo de mujer, porque tiene, por decirlo de alguna manera, un corte más clásico, pero a su vez informal, ¿no? Un corte más colorista, ¿verdad, María? Sí, yo creo que el eclecticismo también, el mezclar un poco de todo y el hacer a cada mujer diferente y poder combinar diferentes estilos, ¿no? Hace de Cabotine también una marca única, ¿no? Porque ella lo que ha querido reflejar también es que no todo el mundo se sienta encorsetado con un tipo de colección, sino que ha hecho cosas muy vicenca, muy hippie. También nos podemos casar con un vestido así. Perfectamente. Yo siempre digo que hay ciertos vestidos en Cabotine que para cualquier novia puede ir fantàstica. Ai, la moda, els colors, les tendències i les coses que tant ens agraden a les dones, però també ens agraden més coses. Així que, Josep, fora. Hola. Sí. Hola, buenas tardes a todas. Buenas tardes, Josep. Hola. Hola, tinc una coseta jo de dir-te, que sí, és molt xulo això de la moda i això, sí. Però ara que no mos sé ningú, tu no me deixaries que jo li fera unes preguntetes a les 3 misses? Sí, sí. Gemma i jo mos n'anem a fer-nos una copa i se queden en tu i ja veurem. Vale. Elizabeth, María José, Verónica, ¿nos podemos quedar un momento aquí? ¿Nos guardáis una copa? Sí. Encantada, Gemma. La més glamurosa de dir jo que és Xus, de les que he vist. Ahí tot posant en el fotogol, però la nostra Xus... Lo mismo que las 3 misses. A més, va avui molt curteta. Per ser pressió el vestit de l'aga, però vas molt curteta. I tu sempre acabes les festes en la copeta, que t'agrada tu. Bueno, una copeta, no vam... Bueno, he de dir-vos que sí, que Josep va anar a la festa i jo em vaig colar també. Anar molt bé, va ser una botiga que està al centre de València. A mi va plegar la invitació este matí. Urgente. Pues parlen correcte. El bolso. Urgente, jo dic, bueno, perquè la tornen a fer. Pues mira, pues li ho direm a Josep, va estar molt bé la festeta, van anar 3 misses, van anar més models que van desfilar tota la roba i volíem mostrar-vos, Josep no està així avui perquè té altres compromisos professionals, però volíem mostrar-vos la moda que ens presenta Cabotine. I va estar molt bé, però clar, jo veia Josep ahí preguntant de moda que a ell li encanta, i tendències i colors i tot, però no li feia preguntetes que nosaltres volíem. I n'hi havia que arriscar. No, ens interessa molt la moda perquè la veritat és que els dissenys de Gemma Nicolàs estan molt bé, sobretot per estiu, vestits de cerimònia i de festa preciosos i quedes molt bé, però clar, nosaltres volem saber com està el cor de... I tot això està molt bé anar-hi. Però què volem saber? Com està el cor? Claro, però nosaltres volíem endinsar-nos més enllà i clar, jo no vaig poder aguantar-me i vaig anar i vaig preguntar. Ara, si em van contestar o no, ara ho veureu, però jo vaig preguntar, Segur que no. Xus, pregunta. Clar que sí. Jo és que si arriba a saber que vas tu, jo me n'haver anat. Em vaig quedar mirant guanyar el partit del València Club de Futbol, però jo Afortunadament, que va guanyar. A saber que se'n va Xus... Segur que te vas passar millor. Jo m'ho vaig passar bé, però jo al costat de Xus, bueno, perquè a tu no t'agrada el futbol. A mi m'encanta el futbol, però ahir s'ho van passar d'allò. Però perquè Òscar lo que vol dir és que li agradaria estar al costat de María José Suárez i Verónica Hidalgo i Elisabet Reyes, o no, Òscar? De Xus, l'acord, ho dic públicament. Però sobretot per veure aquesta habilitat que ella per a punxar, perquè nosaltres volíem veure exactament com està el cor d'aquestes xiques, si estaven ocupats, si deixen d'estar. Ella estava en la carxofa en la mà y eso es el que le iban a decir. Mira la carxofa. ¿Qué susto me has donado? Ya hemos hablado de moda, hemos conocido la colección de Gemma a través de todo lo que nos ha contado con Josep, pero yo quiero ir un poquito más allá. Voy a hacer un poco de demonio. Para ir de cena romántica, ¿qué te pondrías? Pues este no está mal. ¿Y con quién irías de cena romántica? Pues no lo sé ahora mismo. Por eso, si ahora mismo el corazón no está ocupado, ¿con quién lo ocuparías? Verdasco. Verdasco, ay, que me encanta mi Verdasco. Mira, Verónica, te acaban de decir que con Verdasco no es por nada, pero últimamente ha hecho un posado y está muy bien. Sí, lo he visto, la verdad que lo he visto en la revista, está muy bien el chico. Sí, muy bien. Sí. Pues nada, desde la plaça queden Verónica i Verdasco. Si l'exclusiva la dona algú, primer la donarem nosaltres. Sí, l'exclusiva.
Claro. Bueno, ya hablamos con María José. María José, con Feliciano, ¿qué tal? Muy bien todo. ¿Progresa adecuadamente como los niños? Ahora puedes decirnos que estáis juntos y bien. Muy bien, todo va perfecto. Felices. Sí, eso es lo que nos gusta a nosotros. Que la moda y el deporte se unan de buen rollo. Muy bien, María José, muchas gracias. Y ahora Elizabeth. Elizabeth malagueña, pero le gusta mucho Valencia, ¿no? Me encanta, es una ciudad preciosa. ¿Y qué más te gusta de Valencia? Pues todo, me gusta todo, hombre. La cultura sobre todo. Muy bien, dice Verónica, la cultura, la comida, la paella. La paella sobre todo. La paella sobre todo, la paella es buenísima, como en ningún sitio, ¿eh? ¿Y tú, Elizabeth, instalarte aquí en Valencia ya para siempre? Ya yo tengo mucho trabajo y bueno, si me tengo que instalar en algún sitio, hombre, supongo que me instalaría en Málaga, no en mi tierra. Y bueno, eso nunca se sabe. El tiempo lo dirá. También la pareja ayuda a que te instales en Málaga. También, porque han de recordar que Elizabeth es la actual pareja de Alexis Ruano, que por cierto esta noche partido del Valencia. ¿Vas a ir a ver el partido? No, porque estoy aquí trabajando. ¿Con Alexis bien? Mucho trabajo, trabajando mucho y todo de maravilla. O sea que con Alexis bien. Sí. Todo muy bien, gracias. Des de la plaça, el que vaig a fer és, jo vaig a quedar-me en elles a veure si li trac alguna coseta més, però de moment ens quedem, anem a brindar amb una copeta i això sí, li enviem un beset a tots els espectadores, un beset a tots els espectadors. Un beso muy fuerte, de parte de las tres. Quina manera de punxar ahí. Salomé, torna a repetir el que has dit, que quan ho has dit no ho han sentit els espectadors. Que dic que si a aquestes xiques es posen una neurona pel matí, a veure hasta quina hora plega. Perquè, escolta, sí, perquè... No l'entrevista ja, Xus, que si no la neurona s'esgota. A aquestes hores estaven totes en la neurona i feia... No, estaven totes que havien treballat, havien estat ahí fent la desfilada, després estaven esperant la copa, que tots volíem eixir, i ells no volien parlar, no estic defendent-les. El vocabulari molt estès no el tenien, no, a nit aquestes xiques. Però n'hi ha un truco diferent. Ne tenien moltes tampoc de xerrar. Mira, hi veieu el Josep. Pues després se n'anaren fora i van estar fora parlant en elles. I clar, una copeta de cava, una copeta de vi, pues al final acaben parlant. I vos vaig a contar el que em va dir. A veure, va. Elizabeth Reyes em va dir que no està instal·lada definitivament a València amb Alexis, perquè Alexis viatja molt també amb l'equip i que ella el que no pot fer és deixar el seu treball de costat, però que cada que en una ocasió d'estar a València ella ve i està amb Alexis Ruano, que estan molt feliços. De moment de plan de boda... Viatgen cada 15 dies, bueno, ara perquè estan en l'Europa League, però... Clar, perquè sí que està treballant, però aquí preferís Elizabeth Reyes, al seu ex Fran Rivera o Alexis? Mira, de Fran Rivera... Si està en Alexis, el prefereix a ell, no? No, però perquè potser Fran no prefereix a ella, Elizabeth. Cómprelo. Jo li vaig dir que Fran estava molt ara en boca de tots per les relacions que té o que ha deixat de tindre o que podria tindre, i em va dir, mira, jo de Fran no vaig a parlar, simplement vaig a dir que em duc perfectament amb ell, que va ser una etapa de la meva vida curta però intensa, però que bé queda això, de curta però intensa. Però me pareix molt bé que ho diga també. Perquè sobretot va ser molt curteta. Bueno, María José Suárez, li vaig preguntar també si anell que portava si anell de compromís. Em va dir que no. I jo li vaig dir, mira, ja està bé Trini, per l'amor de Déu, que ja està bé d'aclarir-nos coses. Jo crec que ella... Em va dir, ho sabreu. Jo no vaig voler entrar més, però crec que ho sabrem previ pagament. Jo crec que ella s'està mossegant la llengua, perquè últimament, quan l'han vist parlar, sembla que a Feliciano López, sembla no, això segur, no li agrada molt que parli en la premsa del cor María José Suárez. Jo crec que ella és un poquet més cauta en estos temes, però el que sí que està clar és que estan junts. Que estiguen feliços o no, no ho sé. Sí, la relació continua abans. I per acabar, m'encanta que María José Suárez hagi dit que Verdasco és una bona parella per a Verónica Hidalgo, perquè ja tenen l'exclusiva, guardarem, i si és així, mira, pues ja tenim l'exclusiva. Aquesta festa, estupenda la festa que va organitzar el Josep Lozano. I mira, de festa de sarao a sarao, perquè ahir vam tindre la preestrena, l'estrena d'una pel·lícula que estem tots esperant, jo per lo menos de veure-la. És Alicia en el País de les Meravilles de Tim Burton. I allí també es va juntar la crem de la crem. Sí, escolta, no paren, eh? Gent bonica. Salomé, tu... No paren, sarao, sarao. I tu i jo, a nit que estàvem fent que no ens van convidar a cap festa. Mirant el València. Però esta gent quan treballa, quan toreja... Mira qui és presentador. Mira, pues ahí estaven treballant, per exemple, Gonzalo Miro i Laura Sánchez estaven presentant el sarao, o sea que ells estaven treballant. Estos són nous. No, però que estaven treballant. A veure, Salomé, Gonzalo està amb Amaya Montero, que és una cantant, i estava al costat una xica molt guapa, però que no era la seva nòvia.